Un adolescent aferrat a una pantalla és una tònica habitual, una eina de feina i diversió que pot acabar malament. El programa de Cibermentors de l'IBE Jove en combat els perills. Hi participen 380 alumnes de tercer d'ESO d'Institut de la Balears, com per exemple Porreres. Tenim 7 grups de primer d'ESO i han fet grups de 2 o de 3 i han esdevingut els seus cibermentors de referència. Han de ser alumnes que, primer, que en tinguin ganes, són alumnes voluntaris, són alumnes que tenen un perfil, diguem-ne, de persona oberta, de persona empàtica, de persona que té capacitat per connectar amb els alumnes. El programa de prevenció d'aquests riscos, no? D'ensenyar com t'has de moure dintre de la vida digital. Els alumnes implicats poden mostrar total empatia en qui va cercar ajuda. Hi ha molta confiança, com que són més petits que jo, poder informar els més petits, ara els de primer, i conscienciar-los d'aquest problema. L'esperit que circula més per les xarxes socials d'això és poder robar identitat d'una persona i va ser el que em va xocar més. Que em varen agafar la compte i em varen posar coses que no havien de posar. Va ser que jo tingués un problema i jo també varen venir sempre mentors que varen poder ajudar i jo vaig dir, ostres, jo també vull poder ajudar els altres. El programa del govern té especial rellevància en guany, atès que els mesos de pandèmia han afectat la relació entre jovent i internet. Surgin més cosetes de, en pla, mal ús de mòbils, d'aquest grup de WhatsApp de classe també ha hagut certs problemes, sí, s'ha notat un petit increment. Tots els professionals que fan feina en joves tot diuen, no?, que se respira a professors, sanitaris, serveis socials, no?, se respira més dificultats, no?, un impacte emocional molt potent. Creiem que es lleure i l'opció de lleure ha de ser un espai curador. A la trobada anual de Cibermentors, que enguany ha estat virtual, hi han participat 150 persones. Esperen que l'any que ve ja hi puguin ser tots i de manera presencial.